Hem aconseguit que un 40% en aquests moments vingui de gent de fora, més tota la gent de la comarca, que ja fa anys que ens dona confiança. Ens ha permès poder arribar a les 375 inscripcions en guany, que ha sigut un creixement de més de 25 respecte a l'any passat. Segurament hem arribat a un sostre ja de número d'alumnes, però a la vegada estem convençuts que amb qualitat encara podem millorar, no? De créixer, hem arribat als 10 anys amb les xifres que comentava importants, però no ens aturem aquí, és cert, anem a més. A on volem anar més? Doncs volem anar més a fer petits projectes culturals més per la comarca, i en aquest sentit posarem en marxa les conferències de l'Aucer a partir del mes de novembre, coincidint amb la cloenda dels actes de 10 anys, no? Amb una conferència molt acadèmica, la qual no puc avançar encara qui serà, però sí donarà pas en aquest nou projecte cultural de la Cerdanya, d'una conferència trimestral de temes ben diversos. L'Aucer no tenim cap intenció de... Jo crec que aquest any ho hem aconseguit. També és veritat que ara estem a la cloenda, que hem de reflexionar, hem de pensar sobre tot el que hem fet, sempre per intentar millorar, i estem molt satisfets. Agrair totes les entitats que ho han fet possible. I de cara a l'any que ve, dir-vos que ja ens posem a treballar per aconseguir que l'edició de l'any vinent, inclús si pot ser, millori de l'aquest any. Una gran característica d'Europa és la seva qualitat de vida, el seu benestar. I això és un fet que ens identifica i que ara hem de preservar.
no podria ser que la crisi econòmica posés en qüestió el que ha estat una victòria que s'ha aconseguit al llarg de molts sacrificis i de molt de temps, i per tant hem de lluitar per preservar la despesa social en un context de crisi. Això vol dir que hem de fer esforços i imaginar de nou, diríem, moltes bases econòmiques, i jo crec que les bases estan situades en camps que a vegades la gent no relaciona immediatament amb el tema, que és l'esforç en el camp de la formació, el sistema educatiu, un esforç en el camp de les infraestructures per estar en el món, per saber que el món ens pugui identificar i trobar i nosaltres sortir cap a tots els punts de la geografia mundial, i tercer, que nosaltres mateixos fem una reflexió sobre una mica aquests problemes i sapiguem que no tot es podrà fer a la vegada, que s'han d'establir prioritats, que hem de saber seleccionar allò que requereix el nostre esforç més important en aquest moment. Soc optimista.